Corre, coseta adorable i... Uau, i jo pensant-me que era rara. Però això, impressionant. Per fi, has tornat. Aviam què tenim. Brossa, brossa, brossa. Però això... em farà rica. I això? Anirà bé per fer foc. Disculpi, perdó, és meu, gràcies. Tu no marxaràs enlloc. Uau! No, què està passant? Ei, fada bonica, ara diràs que tot això és només un somni fantàstic? T'escorxaré! Però on sóc? He mort? Sóc al lloc dolent? Segur. Em sap molt greu, és que el llibre era meu. Ara em devoraràs. Que sigui ràpid, no vull patir. Què dius? Jo no em menjo els meus clients estimats. Et puc oferir un peu ple de forats? Llaminadures humanes? Oh, què et sembla aquesta caixa que només reflecteix la tristesa? No és l'únic que pot fer. Dona'm, deixa'm veure. Què? Què és això? El so. M'ho treu. Ofereixo 40 cargols per la caixa amb so! Doncs jo n'ofereixo 100! Puc menjar-me la persona de dins? Com has dit que et deies? Sóc la Luz. Luz no seda. Doncs Luz, molt bona jugada. Per ser humana. No em quadra gaire que això m'ho digui una altra humana. Oh, estimada. No sóc com tu. Sóc Lida, la dona òliva, la bruixa més poderosa de les Illes Bullents. Bruixa?